Doncs ja estic aquí. Ja he tornat a casa, estic a Barna i està tot igual, tia. Perdona, no tot segueix igual. Ah, no? No. La de Colau ha fet moltes coses. Ah, sí? Doncs explica'm, perquè jo no m'he enterat de gaire cosa. Doncs la superilla per on estàs corrent i moltes altres. Doncs jo tinc propostes molt millors. Volem sentir-les. Cada 15 dies l'alcaldessa reuneix en un barri diferent de la ciutat. Sí, però el transporte para mi hijo me cuesta un dineral. Fes servir la T16, que és gratuïta fins als 16 anys. A més, hem mantingut congelat el preu del transport públic. Doncs a nosaltres ens han apujat el lloguer i hem hagut de marxar de la ciutat. En som conscients. Estem plantant cara als pisos turístics. N'hem tancat 4.900 i estem posant moltes milionàries als fons voltors. Per fi! Seguirem lluitant perquè cap veí hagi de marxar de Barcelona. I tenim carrils bici per aquí? En tenim. Ja tenim 200 quilòmetres de carril bici. Nosaltres apostem pel transport sostenible. Sí, però tots els polítics són iguals. No. Hem recuperat 69 milions de frau fiscal. I tens una bústia anònima per denunciar abusos de les institucions. No compro res. També t'ajudem. Hem creat el dentista municipal amb preus inferiors als de mercat. Però una cosa més heu fet? Hem creat una elèctrica municipal i hem aturat 16.500 talls de llum, com el d'aquesta família. Hem obligat els promotors a destinar el 30% de la construcció a habitatge assequible. I si seguim així, en 8 anys l'haurem doblat a tota la ciutat. Sí, ja. Lloguer social. Però ja no vivíem un palauet a Pedralbes. Què? Doncs jo el que vull és una Barcelona sense contaminació. I nosaltres també volem una Barcelona respirable. Hem creat 44 noves hectàrees de verd a la ciutat, com aquesta, aquesta, aquesta o aquesta. Guai. I seguireu fent més coses? Esclar. Tenim un pla per seguir fent una ciutat més feminista, verda, innovadora, valenta i justa. Però necessitem a tu, a tu, a tu i a tu. Guanyem el futur.